Em dic Àngel, tinc 21 anys i fa 10 anys que vinc al CEPLA. Sempre m'han tractat molt bé, sempre tenen un bon consell que donar-me. M'ha ajudat molt, no? Jo me'n recordo que vaig venir aquí que era molt tímid, sempre estava molt sol i ara ja estic una mica més obert. M'agrada el teatre, perquè també tinc molts amics i així també supero la meva timidesa. El Centre de Psicologia i Logopèdia de CIT, CPLA, ofereix atenció psicològica, psiquiàtrica i logopèdica a les persones amb intel·ligència límit i discapacitat intel·lectual lleugera que presenten dificultats o trastorns susceptibles d'atenció terapèutica. El primer que fem des del centre és una primera visita on coneixem a la persona i s'orienta cap al servei que és el més adequat. És quan decidim si es treballa de manera individual o de manera grupal. De manera individual seria a través d'una psicoteràpia, de manera grupal hi ha diferents opcions. Hi ha tallers de competència social, de gestió emocional o d'estimulació cognitiva, en funció una miqueta de l'edat i de les necessitats que tingui. M'agrada molt gaudir de la natura. El CPLA ofereix també assessorament a les famílies que requereixen orientació i atenció personalitzada, grup de suport on compartir experiències i resoldre dubtes, així com l'escola de pares, que pretén ser un recurs per donar informació i formació. La verdad es que estoy súper contenta porque siento la confianza de llamar a alguien y que me sepa dar un consejo, una rutina, a veces simplemente tranquilidad y decirme, Lola, lo estás haciendo bien, es normal lo que estás sintiendo. Lo que más me gusta es ver a mis hijos reír cuando juegan juntos. Per dur a terme aquest treball, el CPLA disposa d'un qualificat equip de professionals format per psicòlegs, psiquiatre, logopeda, infermera i treballadora social per atendre les diferents necessitats i millorar el benestar i la qualitat de vida de les persones amb intel·ligència límit. Mira'm. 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 25 anys fent visibles les persones amb intel·ligència límit.